Mira la merda que estan fent. Vols que la canviem? Vale, I vegem la merda que ha fet el teu fill? vale. David està disposat a buscar algo perfecte per a Rivera. Bueno, he estat mirant en aquesta merda de Paule i l'únic que he pogut trobar per al desfet d'aquesta marieta esta és aquesta gran mansió. El seu pressupost no ens arriba, però jo crec que el va agradar. Has de canviar això? Però sense vaselina, res. Hola, Hilaria. Menuda tía esta. Ahora papamos más baliza. Va, tira, tira. Anem, va. Que hem arribat. Passeu, passeu. I voleu l'empelt de reforma que vos he fet. Així el saló, ampli i acollidor. Que mira tu que gran! I per així, el somni que m'havies demanat, Pepet. Serà de veres. mira, Cari, que mira. De veres. Si Lola estiguera en el poder, encara passaria per si per casa. I així tens Tereseta, la cuina modernista dels teus Ai, desitjos. que il·lusió! Che, calla. Mare! I m'has preparat el meu típic vàter que has sentit? Pues claro! Això, Vinga, això, va, abre-lo, anem a abre-lo. veure-lo. Vamos. Bueno, la meva feina ja està feta. Molt bona feina. Ara veuré què vos diu el Tarros del David. Adiós. Vaig a guanyar. Cabezón. Bueno, ¿vos ha agradat? Sí, claro que sí, hola. Ah, pues está guapo. M'alegre. Entonces, ¿vosotros os recordeu de la mansió que vos vaig ensenyar? Era una maravilla, tenia un barri que flipes. Era espectacular. ¿La quedem? ¿La quedem? No me la quedem. Que sí, que sí, ¿Qué que sí, fem? que sí, sí, Vale, sí, va, sí, pues la me la quedem. Sí, bien, quedem. vinau. Vale, paseo, paseo. Bueno, entonces, ¿qué anava a fer? Aneu a estimar-la? O a vendre-la? Estimarla, estimarla, claro. No, la merda. Una remodissa merda de casa. Això.